passem la paraula al doctor Juan Carlos. Víctor. Ai, sempre els confonc, perdó. El doctor Víctor Vargas, que és del Servei de Patologia de l'Hospital de la Vall d'Hebron. És catedràtic de Medicina de la UAB. Endavant. Gràcies. Bé, la doctora Morelles ha parlat de la malaltia colostàsica autoimmune per excel·lència, que és la colangitis biliar primària. Jo parlaré d'altres que són menys freqüents. La primera, colangitis esclerosant primària, i després parlaré dels síndromes de superposició, que no són més que barreges de les malalties que hem citat anteriorment. Bé, què és la colangitis esclerosant primària? És una malaltia colostàsica crònica amb la qual està produïda per una inflamació fibrosant dels conductes biliars, tant els extrahepàtics com els intrahepàtics, o tots dos. Bàsicament, el més predominant d'aquesta malaltia és l'afectació dels conductes biliars extrahepàtics i això produeix estenosis, o sigui, queden obstruïdes les vies biliars, el que produeix colostasis, dificultat de drenatge dels àcids biliars, i tot això pot acabar amb una cirrosi d'etiologia biliar. Aquí és com es presenten o com queden els conductes biliars quan estan afectats per aquestes malalties, per aquesta malaltia. Com podeu veure, que això seria a l'esquerra els conductes biliars normals i aquí, com podeu veure, els conductes inflamats a la colangitis esclerosant primària que queden estenossats, tancats, amb dilatacions per sobre. És una malaltia rara, la colangitis esclerosant primària, té una prevalença de 16 per 100.000 habitants. Té diferències geogràfiques, el nostre país no és molt prevalent, és més prevalent al nord d'Europa, afecta més als homes i l'edat de presentació és entre els 30 i 40 anys. Una dada important és que hi ha una associació amb malalties inflamatòries del budell, bàsicament la colitis ulcerosa, encara que també es pot presentar en alguns casos a la malaltia de Crohn, bàsicament quan afecta el còlon, com la colitis ulcerosa. Calcula que a Espanya, al voltant del 44% dels casos de colangitis esclerosant estan diagnosticats en malalts que tenen colitis ulcerosa. Ara bé, si ho estudiem en detall i mirem tots els malalts que hem diagnosticat de colangitis esclerosant primària i fem un estudi exhaustiu del còlon, fins al 80 o 90% de casos tenen aquesta associació. Al revés, es calcula que al voltant del 5% de malalts amb colitis ulcerosa tenen colangitis esclerosant primària. Per què es produeix aquesta malaltia? La patogènesi de la malaltia, bàsicament la patogènesi desconeguda. El que es pensa que es produeixen dues situacions. Una banda, que el microbioma biliar, que normalment està en una situació de tolerància, es perd aquesta tolerància i les cèl·lules inflamatòries immunes que estan activades moltes vegades per aquesta malaltia inflamatòria intestinal, aquestes cèl·lules inflamatòries poden passar al fetge, poden passar a la via biliar i poden produir una reacció inflamatòria que acaba produint fibrosis i estenosis. Quina és la presentació clínica d'aquesta malaltia? Moltes vegades aquesta malaltia es presenta de forma simptomàtica. És a dir, molts malalts, per exemple, malalts amb malaltia inflamatòria intestinal, amb colitis ulcerosa, que els fem un anàlisi, li trobem que tenen les fosfates alcalines aixecades. I a partir d'aquest punt comencem a estudiar i veiem que tenen la malaltia. Moltes vegades després es diagnostiquen per alteracions bioquímiques. Quan la malaltia està més instaurada, el malalt pot començar a tenir símptomes. Pot començar a tenir símptomes d'astènia, pruïja, malabsorció de greixos, perquè hi ha problemes de malabsorció dels greixos perquè els àcids biliars no aconsegueixen emulsionar-los de forma correcta, malabsorció també de vitamines i pot haver-hi icterícia. Altres problemes que tenen els malalts és que, com tenen estenosis de la via biliar, pot haver colangitis, pot haver infeccions de la via biliar i els malalts es presenten amb febre, calfreds i dolor a l'hipocondri dret. I finalment, quan ja han desenvolupat una malaltia crònica, quan ja tenen una cirrosi, fan les complicacions pròpies de la cirrosi.
Les analítiques, els malalts habitualment tenen aixecament de fosfates alcalines, dels enzims de colostasis. Poden alterar també altres proves, transaminases de forma lleugera, quan estan molt evolucionats puja la bilirubina i quan ja estan molt alterats alteren l'albúmina, el test de protrombina, que són característics d'insuficiència hepàtica. Finalment, com a totes les colostasis, el coure pot estar pujat i es pot eliminar de forma aixecada per l'orina. De totes formes, quan veiem un malalt que té augment de fosfates alcalines, el que tenim que fer és una prova d'imatge per descartar que no tingui una obstrucció biliar extrahepàtica i aquestes proves d'imatge ocasionalment ens poden ajudar pel diagnòstic de colangitis esclerosant primària. Com les dilatacions, com normalment el que predomina a la colangitis esclerosant primària són estenosis i no hi ha massa dilatacions, les dilatacions són petites, l'ecografia moltes vegades no serveix per fer el diagnòstic. Persones expertes a vegades poden veure aquestes estenosis i dilatacions, però de forma habitual no serveix per fer el diagnòstic. La prova preferida és la colangioressonància. Per què és la preferida? Perquè és una prova no invasiva que ens permet veure aquestes estenosis i dilatacions de la via biliar extrahepàtica que són les que donen el diagnòstic. És la tècnica de primera elecció. Té una sensibilitat del 86% i una especificitat del 94% per fer el diagnòstic. I es veuen el que estaven comentant, aquestes estenosis amb dilatacions. A vegades, si no arribem al diagnòstic per aquestes tècniques, tenim que recórrer a tècniques més invasives. Això és el que es feia fins fa uns anys quan no teníem la colangioressonància. Actualment, com tenim la colangioressonància, que és una prova no invasiva, no cal fer, en la majoria d'ocasions, la RCP per arribar al diagnòstic de la malaltia. Si per lo que sigui la colangioressonància no ens és útil i seguim pensant en que el malalt pot tenir una colangitis esclerosant, es pot fer la pancreatografia retrògrada per veure, després de cateteritzar l'esfínter d'Odi i d'injectar contrast, veure la via biliar amb aquestes estenosis i dilatacions. Aquesta prova té el risc que si introduïm el contrast podem facilitar infeccions quan fem la RCP. Per tant, de rutina no l'hem de fer. Altres proves que ens poden ajudar al diagnòstic, una de les proves és la determinació dels anticossos anticitoplasma dels neutròfils. Aquests malalts, amb un 70%, poden tenir pH atípics, anticossos contra el citoplasma dels neutròfils atípics, perquè tenen una tinció perinuclear, o sigui, no es tenyeix bàsicament el citoplasma, sinó que es tenyeix al voltant del nucli. De totes formes, això es pot veure amb altres malalties i tampoc és massa específic pel diagnòstic. Finalment, en casos de dubte, es pot recórrer a la biòpsia hepàtica perquè hi ha unes troballes als conductes intrahepàtics petits que fan que es produeixi a l'espai porta el que es diu una fibrosi periductal. Al voltant del conducte biliar hi ha una fibrosi amb pell de ceba, que es diu la pell de ceba. Això a vegades també es pot ajudar a la biòpsia hepàtica en casos que sospitem colangitis esclerosant, el que es diu la colangitis esclerosant de conducte petit, és a dir, colangitis esclerosants que només s'afecten els conductes biliars intrahepàtics petits i els conductes biliars extrahepàtics estan normals. Llavors, en aquestes ocasions només podem arribar al diagnòstic amb la biòpsia, però això és una entitat que està més o menys discutida i que encara és més rara que la colangitis esclerosant pròpiament dita. Bé, resumint, com fem el diagnòstic? Fem el diagnòstic per la colangioressonància, per l'associació a la clínica compatible, augment de fosfates alcalines, i després sempre el que es té que descartar és que el malalt no tingui altres malalties que puguin simular la colangitis esclerosant. A vegades colangitis esclerosant bàsicament de causes secundàries a altres etiologies, per exemple neoplàsies de vies biliars o malalts en sida que presenten colangiopaties que simulen una colangitis esclerosant primària. Hi ha una entitat que és important conèixer, que és el que es diu la colangitis IgG4, que simula molt a la colangitis esclerosant primària. És una entitat en la qual forma part d'una malaltia sistèmica, que és una malaltia inflamatòria, que dona a vegades tumoracions i a vegades dona fibrosis i que a vegades associa bàsicament la pancreatitis autoimmune amb la presència d'estenosis que simulen la colangitis esclerosant primària. Hi ha un aixecament de les immunoglobulines de la classe 4 i això pot ajudar al diagnòstic d'aquesta entitat.
És important pensar en l'entitat perquè aquesta entitat que té un tractament efectiu, tractament amb corticoides, i a vegades la colangitis esclerosant ja veureu que pràcticament no té tractament, en canvi, si la colangitis és IgG4, aquest malalt es pot curar amb un tractament amb corticoides. Quina és l'evolució de la malaltia? L'evolució de la malaltia a vegades és oscil·lant i ve marcada perquè hi ha episodis de colangitis, a vegades amb el curs d'aquesta història natural, i de forma progressiva va evolucionant cap a cirrosis. La supervivència mediana, la mediana supervivència és al voltant de 10-12 anys, encara que hi ha estudis amb grups que han estudiat possiblement colangitis esclerosants primàries en fases més inicials que diuen que aquesta mitjana de supervivència pot ser més llarga i arribar fins als 20 anys. És important conèixer que aquesta colangitis esclerosant primària, a part d'arribar a evolucionar cirrosis, es pot veure complicada per una sèrie d'entitats. Els malalts poden tindre litiasis biliar, poden tindre estenosis molt importants, estenosis significatives que poden dificultar molt el flux biliar, i aquests quadres bàsicament es poden veure acompanyats moltes vegades d'episodis de colangitis, és a dir, d'infeccions de la via biliar que poden ser potencialment perilloses. Una altra complicació molt important i que val la pena conèixer és que al voltant del 10-20% de malalts al llarg de la seva evolució poden desenvolupar un tumor maligne de la via biliar, un colangiocarcinoma. És difícil de diagnosticar el colangiocarcinoma perquè com hi ha estenosis per la pròpia malaltia, és difícil saber quan un malalt desenvolupa colangiocarcinoma. Es fan marcadors tumorals, a vegades quan estan molt aixecats es pot pensar que el malalt ha desenvolupat un colangiocarcinoma. Quan es veuen més alteracions que les basals a la colangioRM també es pot diagnosticar o pensar en el diagnòstic. I finalment, si es pensa en el diagnòstic, cal fer citologies o inclús biòpsies per acabar d'arribar al diagnòstic de colangiocarcinoma. Una altra dada important és que els malalts que presenten colangitis esclerosant i malaltia inflamatòria i colitis ulcerosa tenen més risc que els malalts que només presenten colitis ulcerosa de fer càncer de colon. I, per tant, a aquests malalts està recomanat fer colonoscòpies anuals per fer un diagnòstic precoç del càncer de colon. I, finalment, els malalts que no desenvolupen cap d'aquestes complicacions i sobreviuen acaben fent una cirrosi amb les complicacions pròpies de la cirrosi. Per seguir l'evolució tenim, igual que teníem per la colangitis esclerosant, una forma fàcil que permet valorar el grau de fibrosis sense cap procediment invasiu, que és el fibroscan. L'elastografia o fibroscan és un mètode que està demostrat que pot d'alguna forma valorar el grau de fibrosis i també pot servir com valor pronòstic. Quan els malalts presenten poca fibrosis amb el fibroscan, la seva supervivència és molt bona. Quan la distància està per sobre de 10, els malalts ja presenten una pitjor supervivència. I quin tractament tenim? No tenim masses tractaments etiològics per la malaltia. Fem servir habitualment l'urso deoxicòlic, les dosis que es fan servir per la colangitis biliar primària. Sembla ser que poden millorar les alteracions bioquímiques, però segurament el seu efecte sobre supervivència és molt poc, si és que és algun efecte. Hi ha noves teràpies en estudi, del qual encara no tenim resultats, i el que tenim que fer és seguir els malalts per veure si desenvolupa una estenosi dominant. Si l'estenosi dominant produeix colostasis, hiperbilirubinemia i símptomes, es pot intentar dilatar. I també quan els malalts presenten colangitis aguda, tenim que tractar-los amb antibiòtics per evitar les complicacions de la mateixa. El tractament definitiu de la malaltia és el trasplantament hepàtic. El trasplantament hepàtic es fa quan el malalt presenta insuficiència hepàtica, quan ja està en fase de cirrosis, o quan presenta hiperbilirubinèmies importants, o quan té molta pruïja, o bé quan presenta colangitis recidivants de forma important per sobre de 3 a l'any. Amb el trasplantament hepàtic es aconsegueixen supervivències molt bones i, de fet, conjuntament amb la colangitis biliar primària, són les millors supervivències que s'obtenen en malalts trasplantats. Bé, per acabar, dir dues paraules sobre el que es coneix amb el nom de síndromes de solapament, de superposició o també overlap síndromes. Poden haver, això no és més que malalts que presenten
d'alguna forma, dos d'aquestes malalties immunes hepàtiques a la vegada. Amb la colangitis viral primària és relativament freqüent que hi hagi superposició amb hepatitis autoimmune. I amb la colangitis escloxant primària també és relativament freqüent que hi hagi superposició amb hepatitis autoimmune. Això és el que marca aquesta diapositiva. O sigui, una superposició seria la intersecció d'aquestes tres àrees. Com podeu veure, CBP i hepatitis autoimmune hi ha malalts que tenen les dues coses, entre un 2 i un 20%. Colangitis escloxant primària i hepatitis autoimmune a vegades comparteixen també un 7-14%. Un mínim percentatge de malalts a vegades presenten formes de CBP i colangitis esclerosant a la vegada. Bé, quan sospitarem o quan pensarem que un malalt té un síndrome de superposició, ara parlem de la superposició o solapament la CBP hepatitis autoimmune. Doncs bé, quan el malalt té símptomes i signes de les dues malalties. De la CBP, si un malalt té dos d'aquestes tres coses, si té l'augment de fosfates alcalines, antimitocòndria o la biòpsia compatible, segurament té, a més, hepatitis autoimmune dos d'aquestes tres coses, transaminases aixecades o hipergamaglobulinèmia o anticossos antimusculins positius o biòpsia compatible, 2 de 3, pensem que el malalt té un síndrome de solapament CBP hepatitis autoimmune. Habitualment són malalts que tenen CBP i que el que veiem és que tenen transes aixecades o hipergamaglobulinèmia. Per què és important això? Perquè és important perquè aquests malalts, això seria la imatge histològica, els malalts segurament tenen una pitjor supervivència i després es poden veure beneficiats de la combinació del tractament de les dues malalties. És a dir, els malalts que tenen la supervisió CBP o hepatitis autoimmune no ens tenim que quedar només amb el tractament de la CBP, sinó que hem d'afegir tractament amb corticoides. I d'aquesta forma podem, almenys que remiteixi el component d'hepatitis autoimmune i millorar la seva supervivència. El solapament de CBP i colangitis esclerosant és molt raro, només hi ha 6 o 7 casos descrits i per tant no el comentarem. I finalment comentar que es parla, més que de superposició, es parla que la hepatitis autoimmune i la CBP poden viure conjuntament o poden presentar-se conjuntament. Són malalts que tenen criteris de colangitis esclerosant, els criteris que ja hem dit, i que a part tenen criteris d'hepatitis autoimmune. Hepatitis autoimmune que habitualment es manifesta, com hem dit, clínicament o bioquímicament per augment de les transaminases, hipergamaglobulinèmia, augment de les gammaglobulines i presència d'antinuclears o d'antimusculins. Es calcula que entre un 7 i 14% de les colangitis esclerosants primàries poden tindre aquest quadre de superposició i el que és important és que amb els nens aquesta incidència, aquesta prevalència de superposició és més alta, entre un 30 i 50% dels malalts amb colangitis esclerosant primària poden tindre hepatitis autoimmune associada. I aquests malalts també es beneficien del tractament amb corticoides afegits al ursobilane. Molt bé, moltes gràcies.